palos, alguns de grans dimensions, llenties d'oli amb imatges suggerents, representacions de la bellesa femenina o mosaics i dibuixos amb algunes escenes força explícites. Aquestes són només algunes de la vuitantena de peces que inclou l'exposició «El sexe a l'època romana» que es pot visitar fins al 28 de febrer al Museu de les Terres de l'Ebre, a Amposta. Fa una aproximació a un dels aspectes més íntims de la vida de l'imperi romà des de la República fins al segle IV de la nostra era i permet descobrir diverses curiositats a mi em va fer molta gràcia unes peces petites que són també són uns falos, és, és una de les representacions més habituals i que venien a ser com un joc de la botella, perquè mos entenguem, no? I, però de tipus sexual. No? Entre les facetes que l'exposició dona a conèixer també hi ha la importància dels bordells en aquella època. Els prostíbuls feien una funció social, però no només una funció social, tenien una funció econòmica molt important per l'imperi, perquè pagaven uns impostos i, i vull dir, és un tema molt d'actualitat i molt candent últimament. Un dels aspectes que sobresurten és la desinhibició amb què els romans vivien la sexualitat a diferència dels tabús existents a l'actualitat. Estava més present a la societat. Dins del món romà, la sexualitat se vivia eh més al dia a dia i aquí i i més obertament, més, més obertament vol dir av avui en dia queda més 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 relegat, més, més tapat, com si. Eh? La mostra es complementa amb textos d'alguns dels autors clàssics.